L'Hospital Sant Joan d'Espí Moisès Broggi ja és una realitat. El dia 27 de febrer es va celebrar l'acte inaugural d'aquest centre sanitari, tot i que funciona des de principis de mes. Aquest hospital donarà servei a unes 350.000 persones, entre elles la població santjustenca. Això vol dir que el Sant Joan d'Espí Moisès Broggi cobrirà les necessitats d'11 municipis de la comarca del Baix Llobregat. L'hospital esdevé així un hospital de referència, equipat amb les tecnologies més modernes. La inauguració va comptar amb la presència del president de la Generalitat, José Montilla, la consellera de Salut, Marina Geli, la ministra de Defensa, Carme Chacón, i dels 11 alcaldes dels municipis als quals dona servei l'hospital, entre ells el de Sant Just, Josep Perpinyà. A més, l'home que dona nom a l'hospital, el senyor Moisès Broggi, amb 102 anys, no va voler perdre's l'acte i ser present en la realització d'aquesta reivindicació ciutadana que ell mateix va impulsar l'any 1976. El president de la Generalitat, José Montilla, va destacar algunes de les característiques d'aquest nou hospital i la qualitat del sistema sanitari català. Aquest hospital, com deia, és una peça més d'aquest sistema en el que estem treballant i un sistema en el que, per acabar, les pedres són molt importants, el que sigui un hospital funcional, un hospital que incorpori els elements de sostenibilitat claus avui, que incorpori les noves tecnologies. Tot això és molt important, però el més important són els nostres professionals. L'alcalde de Sant Just, Josep Perpinyà, també va comentar amb els ciutadans i ciutadanes la importància de la creació d'aquest hospital. Bé, ho he de valorar molt positivament, perquè avui és un dia de molta alegria, de molta felicitat i de satisfacció, perquè realment aquest hospital, aquest equipament, el necessitàvem. Sant Just, a partir d'ara, el té a tocar, i això vol dir aquesta proximitat, una tranquil·litat també, i una seguretat i una millora clara de la qualitat de vida. Per tant, estem molt, molt contents avui. El dia de la inauguració es va celebrar una gran festa amb activitats a l'exterior del centre i durant tot el cap de setmana es van fer jornades de portes obertes amb visites guiades. Aquestes jornades van tenir un gran èxit de participació ciutadana, ja que hi van assistir unes 10.000 persones entre dissabte i diumenge. Amb tot plegat, ja es pot dir que la ciutadania del Baix Llobregat ha vist complerta la seva reivindicació de millorar el sistema sanitari amb la creació i la inauguració oficial de l'Hospital Sant Joan d'Espí Moisès Broggi.